em paro ja, perquè... Antoni Clavé, pintor, 74 anys, 26 viscuts a la Barcelona de preguerra, 48 a França. Actualment té la casa i l'estudi prop de Saint-Tropez, on viu i treballa tot l'any. Amb un cert aire viscontinià de príncep de Salina, savi i amable, creu que l'atzar i la bona fortuna són essencials per arribar a ser un pintor cotitzat, com ho són per tot. Està content de poder fer l'ofici que li agrada i es considera, per damunt de tot, un home amb sort. Supersort, jo em considero una persona amb supersort, ja ho crec, està clar que sí. Per mi ha sigut potser un dels factors principals del que he pogut fer, és la sort que he tingut. La sort d'haver fet la guerra a casa nostra i continuar sent viu, encara que molts amics meus hi van deixar la pell, això és una sort extraordinària, d'haver arribat aquí a França i haver trobat persones que em van ajudar de seguida, ha sigut una sort magnífica. Sí, home, i tant, jo crec que és el factor principal per mi, per tots nosaltres, em sembla, no solament per un minyó que sigui pintor, pel que sigui, pel paleta, pel mecànic, hi ha una sort de ser més dotat que un altre i en lloc de ser simple mecànic, ser l'encarregat del taller, i el paleta i el taller, i el paleta i el manobre, i amb el nostre ofici és el mateix, una qüestió de sort. Si un té una mica més de dons que un altre és una sort, perquè tots hem estat fabricats de la mateixa manera i perquè un té una mica més de dons que un altre no sap el per què, hi ha un misteri amb això. Nascut a Barcelona el 1913, sembla que Antoni Clavé ja tenia de nen una més o menys difusa vocació artística. La seva infantesa és barcelonina i als 13 anys comença a treballar en un àmbit, per cert, allunyat de l'activitat artística, una botiga de gènere per cotilles. Aviat les dots com a dibuixant el duran al camp de la il·lustració i les arts aplicades. Un mestre el fa entrar a una casa de decoració, per a la qual pinta aquest cartell. En vindran després uns altres de més grans, el 1934, pels cinemes de Barcelona, que alternen amb les primeres proves com a pintor. Eren cartells originals que no es reproduïen. Com t'he dit abans, els posaven en les façades dels cinemes, eren cartells pintats sobre paper d'embalar, uns cartells bastant grans, de 2 metres, 20 o 30 o 40, no recordo, i pintats a la cola. I el tema era molt lliure. Vaig tenir la sort que el director de la sala de cinema del Capitol vaig tenir la sort que em va donar la llibertat de fer el que jo volia. És a dir, em va dir, us podeu o inspirar d'una foto del film o de la sinopsis del film o fer el que us doni la gana mentre el film porti el títol, Casada por azar por Clark Gable i Carol Lombard, ja en tinc prou. O sigui, gràcies a ell vaig tenir una llibertat absoluta de fer el que volien els cartells, cosa que era bastant difícil en aquella època a Barcelona. A la casa de Saint-Tropez, Clavé encara guarda ara aquestes proves enormes de la seva protohistòria com a pintor. Però arriba la guerra, el mobilitzen i aquesta carrera es talla. Al gener del 39 passa a França. De la derrota i l'exili en neix una vida nova. Aviat Clavé se n'anirà a París, començarà fent dibuixos per nens i avançarà en una carrera com a pintor i escenògraf. Coneix Picasso, que l'influeix molt en els primers anys i a qui molt després retrà homenatge. Amb una evolució important, però sempre al marge de les modes, Clavé va barrejant la formació i els coneixements que rep a França amb unes arrels molt hispàniques, molt meridionals. Al principi, allò que fa s'assembla molt a Picasso. Aquesta rulot, molt inspirada en l'època blava, és del 1940. Cap al 1943, la influència és més aviat de bon art. Clavé va buscant el seu camí personal i a mitjans dels 40 pinta unes teles molt acolorides i brillants, com aquesta sèrie de retrats de la seva portera parisenca. O també aquesta imatge d'una pagesa de Moràvia, pintada després d'un viatge col·lectiu a Txecoslovàquia amb altres pintors. Als anys 50, en els seus millors anys com a escenògraf, pinta, per exemple, una sèrie de maniquins, ja més grisosos. L'any següent, un homenatge a Zurbarán,
en forma de natura morta. L'any 1954 decideix deixar la il·lustració de llibres i l'escenografia i dedicar-se només a la pintura. Un parell d'anys després, començarà una de les sèries més extenses i en les quals treballarà més anys, alternant-ho amb altres obres, les pintures sobre reis, reines i guerrers, claus d'una llarga època de la seva trajectòria. Provatures successives el duran ja als anys 60 al collage amb obres com Aquest peix, o també com La nap en els anys 60. El 1964 comença una sèrie d'homenatge a un quadre del Greco, El cavaller de la mà al pit, un homenatge a la pintura hispànica per part d'un pintor que els francesos han vist sempre molt hispànic i que s'havia mig especialitzat anys enrere en escenografies de Carmen o de coses de Lorca. La sèrie dedicada al Greco es pot dir que culmina l'any 1967 amb un autorretrat en el qual Clavé és el cavaller amb la mà al pit i que va quedar inacabat i inèdit. De fet, Clavé, tot i reconeixent-se unes arrels pictòriques catalanes i peninsulars, es considera plenament en una tradició pictòrica francesa. El 1939 va sortir de Barcelona com a dibuixant i il·lustrador. És a París on esdevindrà pintor. Em vaig formar potser aquí a França, com la majoria de pintors, perquè el Picasso si l'han adoptat els francesos perquè a Barcelona no s'ha d'oblidar que no hi havia ningú que tingués una tela d'en Picasso, llavors. Com d'en Joan Miró, a part d'en Joan Prats, hi havia molt poca gent que tingués teles de Miró, em sembla que no n'hi havia cap. Ha sigut després. I en aquella època no s'ha d'oblidar tampoc que París era un centre, avui dia potser ja no ho és, però era un centre mundial, no solament els pintors, els escriptors d'arreu del món venien a França. Que fossin americans o italians o anglesos. Va ser un centre, fa 80 anys, avui dia s'ha acabat, això. Quan algú diu que Antoni Clavé té el seu taller a Saint-Tropez, des del 1956, i afegeix que des del balcó es veu la tanca de la casa que també té Brigitte Bardot, o que molt a prop hi viu Fon Karajan, el més fàcil és imaginar-se'l enmig d'una vida molt moguda de mundanitat i relació. De fet, aquesta vida mundana és el que ha fet famós aquest poblet de pescadors de la Costa Blava francesa, on el màxim atractiu turístic són els milionaris o els membres de la Jet Set que hi estiuegen o que s'hi deixen caure amb els seus iots. Saint-Tropez té una tradició entre frívola i intel·lectual, en els últims anys més frívola que no pas intel·lectual, de lloc de trobada de famosos, on els paparazzi de les revistes del cor han de passar l'estiu per sorprendre les anades i vingudes de la seva matèria primera. De fet, l'esport preferit dels visitants de Saint-Tropez és trobar-se al port i mirar bocabadats com venen i van els iots de les actrius americanes, dels magnats del petroli o de qualsevol altre posseïdor d'una fortuna notable. Les terrasses dels bars també estan orientades cap a aquest espectacle animadíssim. El visitant es considera amb l'obligació de fer-se una fotografia davant d'un d'aquests iots espectaculars per certificar que ha estat en una de les capitals universals de la mundanitat estiuenca, frec a frec amb els famosos. Però el Saint-Tropez d'en Clavé no és ben bé aquest. A la casa i al taller del pintor s'hi arriba per un laberint de canyars i rieres que l'allunyen infinitament, malgrat la proximitat geogràfica, de milionaris i estars. És Saint-Tropez, però no ho sembla. O ho sembla només per les coses bones, la llum, la claror, la proximitat del mar.
Hi ha un Saint-Tropez mundà i un altre Saint-Tropez que no té res a veure amb el Saint-Tropez mundà. Jo soc, si voleu, de l'altra banda, que no té res a veure amb aquesta. No és que sigui contra, és que, francament, és una cosa que no em diverteix gens. Si em fes plaer faria com els altres, però per fotre'm de fàstic ja... M'estiu més fotre'm de càstig a casa meva que a casa dels altres. No, estic molt bé així. No solament a Saint-Tropez, és que molesta el costat mundà d'on sigui, molesten els verdissatges d'exposicions, potser una mica esquerp amb això. Escultor, a més de pintor, autor d'una obra extensa i canviant, artesà de les tècniques més diverses, Clavé guarda en la seva biografia personal tantes sorpreses com les que poden haver-hi a l'interior d'aquests petits armaris dels objectes que va fer en la dècada dels 60. Una de les sorpreses pot ser el contrast entre una obra d'una gran força, de molt trem i duresa, i una actitud personal d'una extraordinària amabilitat, gairebé seràfica, sense arestes ni punxes. Veient la seva obra plena de colors foscos, emparentada per alguns crítics francesos amb una visió estètica d'Espanya negra, de materials agressius i durs, és fàcil d'imaginar un Clavé tràgic. Llegint la seva biografia, amb una guerra pel mig, un exili, uns anys molt difícils a França, es pot imaginar una estètica del patiment, del dolor, de l'amargor. En l'obra i en la biografia es podrien suposar els elements d'un artista maleït, en el sentit romàntic del terme. Però després, resulta que en la seva vida quotidiana, però també en la seva concepció de l'art i de la feina de l'artista, Clavé és a les antípodes d'aquesta imatge. Viu bé i està content de viure bé. Considera que a hores d'ara hi ha un mercat d'art prou important per sobresortir amb relativa rapidesa, sense grans incomoditats ni tragèdies. Es té per bon públic de gairebé tothom. Pensa que ell ha tingut sort, que les coses li han anat bé i que seria absurd queixar-se. El preocupa només potser haver-ne tingut massa de sort, o que hagi quedat mal repartida. Malgrat l'aire inquietant d'algunes de les seves obres, no es considera un incomprès, ni ara ni mai, i creu que el temps dels artistes incompresos ja ha passat. Hi ha hagut artistes incompresos, és cert, hi ha hagut molts, el Van Gogh, del qui parlava abans, en Cézanne, incomprès, el començament del cubisme, incompresos, el començament del fauvisme, igual. Avui dia potser es peca per una mica massa de comprensió, de vegades. Avui dia tot es comprèn. Has trobat que és incomprensible? No, no crec que això. Abans sí, fa 70-80 anys potser sí, fa menys que això. Heu sentit molta gent dir, no, ara, potser ara ja no, ara ja... Això ja ha passat de moda, però fa 30 o 40 o 50 anys, davant d'una tela del Picasso o d'en Braque o de Matisse o d'en Miró, has de dir, això també ho faig jo. Això molta gent, i potser encara ho diuen ara. No solament jo no parlo de casa nostra, no, aquí és igual, ja en feu tal. És mentida, però hi ha molta gent que creuen encara en això. Des de finals dels anys 60 fins avui, Antoni Clavé ha vist com la seva obra, que vivia grans evolucions internes i alternava sèries molt diverses, mantenia i augmentava la seva consideració i cotització. Els seus motius d'inspiració són molts i molt variats, des de les robes i els papers arrugats fins als grafiti que coneix en un viatge a Nova York, una ciutat que l'impressiona. Ferran Canyameres, quan li havia fet la biografia l'any 62, l'havia titulada Clavé,
un solitari. I justificava dient: un crític francès ha dit que Antoni Clavé és un solitari, és a dir, un pintor que ha fermat un estil al marge de les modes, de les exigències del mercat, dels escàndols artístics del seu temps. Mai no s'ha penjat una etiqueta ni acceptat cap compromís. Ha viscut lliurement i esforçadament la seva aventura, sotmès amb alegria al seu destí i treballant i aprenent en silenci. Molts dels pintors de les darreres fornades pequen de teòrics i de filosofaires en veu alta. Una crítica excessiva, enrevessada i gratuïta els ha omplert el cap de principis, de conceptes, d'idees generals exposats en un llenguatge caòtic i pedant. I s'ho han cregut, o potser ho fan veure. El nostre pintor mai no ha pretès ser un apòstol de l'angoixa circumdant, ni un torturat. El retrat de Canyameres és precís i serveix també per explicar el Clavé dels anys 70 i 80 que exposa tot el món, que participa en la Bienal de Venècia, que triomfa al Japó. A Clavé no el preocupa la posteritat. Potser per això ha posat a vegades la seva obra al servei de necessitats del seu temps i del seu país. Aquesta sèrie, a partir de la campanya Volem l'Estatut, seria una mostra de la implicació de l'obra de Clavé amb el present, del futur, de la posteritat, d'allò que quedarà en la història de la nostra època, ningú no en sap res. Jo trobo que els que creuen en la posteritat tenen una sort formidable. És a dir, ja us diré que gairebé els envejo, que hi creguin. Això no es pot saber el que quedarà i el que no quedarà. És a dir, no s'ha pogut saber mai. Mireu el nombre d'anys que el Greco va estar completament oblidat de tothom i desconegut, i aquí a França el Georges de la Tour, i pintors que han estat en el cim fa 50 o 60 anys, avui dia no se'n parla, i pintors que tenen molt d'interès, encara no se'n parla avui, potser se'n parlarà d'aquí 5 anys o 10. Però la posteritat no... Això és que els milions que existiran d'aquí 70 o 80 anys en podran parlar llavors. Nosaltres ens sembla que estem massa a la vora encara d'aquesta època. Amb 74 anys, vitalíssim, capaç encara d'impressionar-se i de modificar-se a partir d'un viatge al Japó, aquestes teles pertanyen a la sèrie Retorn al Japó, exposada aquest any a la Sala Gaspar, Antoni Clavé manté la força de la seva obra i la placidesa de la seva vida. Darrere una i altra, la sensació angoixosa, nova, que el temps s'acaba, que no hi haurà possibilitat de rectificar, que pot haver-hi errors en la seva trajectòria, però que ara no hi ha res més per fer que continuar treballant. Clavé, a hores d'ara, viu i pinta amb tota la intensitat, contrarrellotge. A vegades mira enrere i treballa. Hi ha moltes coses que he fet abans, en altres èpoques, més o menys llunyanes, que em fa molta pena haver-les fet. I al moment que les feia jo era molt feliç de fer-les. No me'n donava compte, i m'he donat compte uns mesos o uns anys després, o bastants anys després, i això és bastant amoïnador, perquè quan teniu 25 o 30 anys us doneu compte 2 anys després que us heu equivocat, podeu fer una altra cosa, teniu temps per recuperar-ho perquè us queda tota la vida davant vostra. Però quan un arriba a una certa edat, com la meva, i quan veieu que heu passat tantes èpoques a través de coses que heu hagut de fer i no les heu fet, això és terrible, perquè no teniu temps de recuperar-vos. Podeu canviar, però us manca el temps ja. És contrarrellotge, això, ara, ja, per sort que m'ho tingui. Jo, si de tot el que he fet abans, ja no us parlo de quina època, abans, no dic quan, em pogués destruir el 80%, potser ho faria.
Per Déu tinc molts amics, o tenia molts amics més joves que jo que no existeixen, avui dia que han desaparegut, i jo encara tinc una sort d'estar aquí. Això me'n queden molt per escoltar, per sort que tinc i l'edat que tinc avui dia, és per això que dic contra el rellotge, perquè per sort que tinc em queden molt pocs davant meu. Jo no demano res més que poder viure encara 150 anys més o 200, jo estaria encantat. Si poguessis acabar amb això el fotut, és que malauradament és així, però no per mi, per tots nosaltres. Tenim ja un límit, i el límit cada dia esteu més a la vora.